Sí, bueno. D'aquí ja l'he terminat. Mira, estem aquí amb la Blanca Oscariz, que és l'enòloga, i el Toni Costa, que treballa a la finca i que ens explicaran els vins de Can Ric, d'Eivissa, que fan molta varietat i ara tenen uns licors que han tingut premis a Hong Kong i bueno, són gent que tenen il·lusió a fer coses, és que quedem amb ells. Mira, tenim el Toni aquí que es resisteix a explicar-nos la finca perquè no vol sortir, i això passa a tothom, però ell coneix molt bé tota la feina i ens explicarà una mica quina és la realitat com a finca de Can Ric i quins tipus de vins estan fent, i productes, perquè feien oli i herbes. Bueno, pues, Can Ric disposa de 2 finques, tenim ara mateix 42 hectàrees, n'hi ha 20 de parra, de vinya, i llavors tenim olivera, que tenim pues, unes 4.000 oliveres per fer sol, que tenim aquí. Varietats d'olivera, bàsicament tenim hojiblanca, verdial real, tenim picual i arbequina. I llavors, pues, de vinya, d'aquestes 20 hectàrees estan disposades en varietats malvasia i chardonnay per blanques i varietats negres. Tenim Tempranillo, Monastrell, Cabernet Sauvignon i Tempranillo i un poquet de Syrah. I fem pues, 2 tipus de rosat diferent, un rosat més jove, llavors fem un rosat pàl·lid, fem 2 tipus de blanc, un blanc que és jove aquest d'aquí, una malvasia chardonnay, llavors fem un chardonnay 100% fermentat en barrica, que és cerezo, llavors fem de tipus de vi negre, fem 3 classes, tenim el Tinto Jove 2009, el Tinto Selecció i el Lausos, que l'Ausos és un cabernet 100%. Després fem 2 espumosos, un espumós blanc, fet de malvasia, que és la varietat autòctona d'Eivissa, blanc, i un espumós rosat fet de Syrah 100%. I després fem les millors herbes de la terra d'Eivissa, que són les herbes fetes únicament i en receptes molt més d'una maceració d'un destil·lat d'anís en 17 classes d'herbes diferents. Però colliu les herbes vosaltres mateixos? Sí, sí, els cultivam, les que no estan en el camp i les que estan en el camp els cultivem. Que us han donat un premi a Hong Kong, em dèieu. Bueno, estan molt orgullosos, com pot suposar, no pensaven que mai que la Xina, perquè va ser un premi que competia en no sé quants de mils d'espirituosos diferents i ens van dar una medalla de bronze, molt contents. Bueno, doncs un plaer, Toni, i esperem que us funcioni molt bé l'alimentària. Gràcies.